You're wondering now what to do. Now you know this is the end. You're wondering how you will play for the way you did behave. Jo m'acosto a vostè com el crepuscle acosta aquesta primera llum, suaument, respectuosament. Vet aquí perquè sé que el que vostè em demanarà jo ja ho tinc i que l'únic que ha de fer vostè és demanar-m'ho. Jo no camino per un lloc determinat ni a una hora determinada. Camino i prou. Si el que vol és fer-me mal, cridaré, xisclaré, demanaré auxili. Li faré sentir totes les formes de cridar auxili perquè me les sé totes. Si no és la vergonya de la fugida el que li impedeix fugir, per què no ho fa? Valdria més que ens busquéssim les pessigolles en comptes de mossegar-nos. Demano temps. Busquem recuperar el temps perdut i enganxar els trossets dels nostres éssers que han estat serrats per la... Els mals dels mots, les puntades que acusen i recusen, que llacen, enllacen, entrellacen i abracen els mots estimats. Antics. Coagulats. Que ens tornen a cadascú de nosaltres cap a la frase que ens manca. La busquem amb avidesa, aquesta frase que ens manca, i que podria tornar a dibuixar els contorns de la ciutat perduda, on les portes de les cases quedaven obertes al pas dels estranys. Aquesta nit és un regal. Potser no tinc enteniment per dir-ho això, però tinc cor. I és molt sòlid. A fora cridaran. I nosaltres els deixarem cridar. Ens insultaran i nosaltres els deixarem insultar. No... Penseu en mi. Com jo pensaré en vosaltres i no us perdeu entre la boira. Començo l'últim viatge i contemplo la llum del sol per última vegada. Per què? Pobre de mi, encara busco els déus amb la mirada. Quin aliat puc invocar si per ser pietosa només he rebut impietat? No veus alguna cosa allà? Però què és? Uns presoners que fugen! M'acabo amb la puta, és una evasió! Oh, fugen! Evasió! Those I care for who've kept my company. Tot el món és igual que un escenari. Homes i dones són comedians que hi van fent les entrades i sortides. I un, mentre viu, hi juga amb els papers. Aquí viurem i resarem i cantarem i ens riurem de les daurades papallones. La paraula Déu i jo he simulat que sentia un gran dolor que em sepultava els mots a dins el pit. És quan dormo que hi veig clar. Foll d'una dolça metzina. S'han de trobar formes noves. Aquí necessitem formes noves. Io, la vispa printil del caschetto malizioso. Nettuno si gettava ai miei piedi implorando chiamami nu. Ma che cos'è questo rumore? Sono la sirena, molto sirenesa. No sé dir-te res més, Nora. Accepta'm tal com sóc, si pots. És l'únic que podem fer per mirar de trobar-nos. Vaig passar de les seves mans a les teves mans. Nora. I tu ho vas arreglar tot al sí, teu gust. Nora, I jo m'hi vaig Nora, adaptar. Nora, o Nora, feia Nora, no et vull entendre, Nora, et vull entendre. I des d'ara tot serà diferent. S'ha acabat l'època dels jocs. Ja són aquí! Ja són aquí! And not afraid. Alto. To die. Alto. Un públic.
ens transportem a un món d'intriga i il·lusió. Pedaços, si voleu, assassins! Us podem representar fantasmes! Nois, marxem. Per on heu actuat? On heu estat? Hem estat voltant per aquí per allà. Una trup de jovencells s'han portat la clientela de la ciutat. Ja les companyies joves estan de moda. Sí, però no podran igualar el nostre repertori. Ja creixerà. Però si cada minut... Per un grapat de florins us podem oferir una representació privada i sense censura del rapte de la Sabina. And so your future look and bright. And so the wretched, the giddy heart. Don't worry it, the will soon end. It is the shallow and pretender part of Com? 4, 5, 6, 7, una mica més de 5 metres. Si podria fer una cosa discreta aquí, eh? 200, 300 localitats i la resta de Sanari. El taló, una cortina que no s'obria mai bé. Sí. S'entortolligaven les cordes, es trebaven les anelles. Sí. I el públic no deia sí. Res. Públic respetable, excusate l'incidente. Ei, el trencament de cortina el feia jo. Lo que yo digo tiene que ver con una forma de intimidad, de calma. Un presente instantáneo y eterno. Ahí vive la rara gente que sabe respirar los puntos y aparte. Un punto y aparte en el lugar preciso puede desgarrar tu corazón con la fuerza de unas tenazas. Veig un núvol que passa, que té forma de piano de cua, i penso, en algun moment del relat he de posar que passava un núvol en forma de piano de cua. Pesco cada frase al vol, cada paraula, les vostres i les meves. És sa paraula, sa ànima d'un poble. Primer callàrem i oblidàrem les cançons. Després vàrem cloure els ulls i oblidàrem el paisatge. I ara no sé si encara hi som a temps o si mos hem de basar a viure dins un desert sense cap ombra. Us agrada ser actors? No, senyor. Aleshores, per què ho feu? Tampoc m'agrada la sang, i la porto a les venes. Podem fer el sang i fetge i l'amor sense la retòrica. Que així no omplirem el teatre. I us podem fer el sang i fetge i la retòrica sense l'amor. I us podem fer totes tres de manera concurrent i consecutiva. Però no us podem fer l'amor i la retòrica sense el sang i fetge. No. Sang i fetge és obligatori. Aquí sempre hi ha sang i fetge. És el que la gent demana. És el que nosaltres fem. Sí. Gràcies, ja us avisarem. Ja us avisarem. Nois, la 38. Aquí hi ha llàgrimes pel seu afecte, honor pel seu coratge i per la seva ambició a la mort. Qui de vosaltres vol ser esclau? No he fet a Cèsar res més del que vosaltres podeu fer a Brutus. I kill my friend! Estimo la vida, en general. Però no puc suportar la nostra vida. Aquesta vida provinciana. Dins el nostre cercle. I la detesto amb tota l'ànima. Ja no existeix una relació immediata, pura, lliure.
amb la natura i la gent. No ho digui, això. Està viu i n'ha de treure profit. No puc. La vida no té sentit. Vida, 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 vida. Pensi en la força que hi ha a l'univers, que fa moure les estrelles, que fa moure la terra, que fa créixer les plantes. Aquesta és la mateixa força que vostè té dins. No, no. No hi ha res, no hi ha res que valgui la pena. Ho veu? Que per què val la pena lluitar? Per tot! Per la vida mateixa no n'hi ha prou! Per patir-la, per gaudir-la, per viure-la! Aquí té una raó poderosíssima. Miri, quan era un nen petit, em queixava el meu pare que no tenia prou joguines i ell em responia: aquesta és la millor joguina que s'ha creat mai. Aquí hi ha el secret de la felicitat. Aquesta obra és un pròleg, és una introducció, és una simple introducció que no va enlloc. Va, vosaltres potser heu esperat alguna altra cosa. Heu esperat una atmosfera, heu esperat un argument, heu esperat un altre món. En tot cas, heu esperat alguna altra cosa. Però avui aquí no la trobareu. Heu fet el burro venint avui aquí. L'honor i la justícia d'aquí el cor tenen ple. Mireu, ja he sofert prou els disgustos que ens tracen. Fugim d'un bosc tot ple de feres que amenacen. Ja que els humans sou llops per als humans, amb mi no hi compteu. Jo aniré pel meu propi camí. L'ànima tremola, però és per una altra cosa. Mil frases, mil paraules per aturar la tempesta del meu cervell, de l'ànima, de l'esperit, del que sigui que hi hagi a l'interior. Aquestes paraules que venen de la nit dels temps. La meva mare es mor. Es mor. No... No se sap quan comença una història. Jo dormia i una onada immensa m'arreplega des de l'interior i m'arrossega i m'estavella contra els esculls del meu dolor. Quina pena més gran. Em sento més buit que una estàtua de llauna. I les meves llàgrimes escalden com el plom. I mentrestant, ignoro per què he vist preguntant-me: ho has de fer, ho has de fer, ho has de fer, ho has de fer. Què és la vida? Una il·lusió? Només una ombra, una ficció? Que tota la vida és un somni, eh, Yorick? Ergo, aquell que no és culpable de la seva pròpia mort no ha escurçat la seva pròpia vida. Ara ho has dit! Ara, no. I és trist, eh, que els nobles tinguin llicència per penjar-se o per ofegar-se i no en tinguin els altres. Però està bé, això. No és pas justament... Ho veus, ho veus, ho veus, ho veus, ho veus! Què? Està bé, això, amb aquestes cometes. Ho heu sentit o no? Sí o no? Està bé, això, amb aquestes putes cometes. Sí o no? Us entretareu a parlar i parlar. I us penseu que parleu de coses importants? Ei. Us penseu que la gent que ve aquí no es pren la vida seriosament? Que nosaltres ens prenem la vida seriosament, eh? Tan seriosament que no podem parar de viure-la. De viure-la aquí dins, sí. I no podem parar de riure. I les coses que passen també passen aquí. I l'oceà cabrà dins un got d'aigua. I ballarem fins a quedar-nos afònics. I cantarem fins que ens tremolin les cames. I prometre serà castigat. I viurem dins un poema de Salvat Papasseit. I només tindrem allò que haurem donat. I la vida, un trosset de pa. I la mort, una mica de paciència. I de les tristors, el farem. Sing the streets a serenade, laying everybody low, with a love song that he made. Find the streetlight, steps out of the shade. Juliet, the dice was loaded from the start, and I bet, and you explode.